On els polítics fan les rodes de premsa, avui s'hi han improvisat camerinos. Hi ha tota la gent del grup de maquillatge que estem fent aquí tot el que podem, vestits de pastors a punt de començar. Doncs això és un davantal, un davantal d'una pastora. Planxo molt a casa, però al Palau no m'ho esperava, no? I és que Folchi Torres acaba de rebre l'encàrrec d'escriure uns pastorets que l'han deixat ben amoïnat. I m'han vingut dues senyores, m'han dit que haig de fer uns pastorets, això sí, em pagaran 500 pessetes, però és que la veritat és que si no ho faig de nit no sé pas com ho faré. Però en un 3 i no res, en Lluquet i en Rovelló han sortit de la ploma de l'autor, i al darrere, Satanàs i les fúries de l'infern. Ha hagut un moment quan el Satanàs es caga amb el cel, per dir-ho d'alguna manera, que de cop he vist tota la boba del cel obert i era com, hi ha hagut un moment molt, molt maco. I tots els espais són preciosos. Els pastorets han recorregut al Palau i amb ells el públic. Josep i Maria s'han casat a la Galeria Gòtica i la celebració l'han fet al pati dels Tarongers. Quan hi ha aparegut Satanàs, tothom corria. Passat l'ensurt, els actors han aprofitat per criticar l'IVA. Hem de pagar l'entrada, que és el 20% ens cou. Senyor Santi Vila, fem un pensament. El fill de l'autor també ho ha aprofitat per fer la seva crítica. Jo el que trobo a faltar és que un teatre de Barcelona, almenys aquest Nadal del centenari, haurien pogut representar l'obra. L'última escena s'ha fet al Saló de Sant Jordi, amb tots els grups de pastorets de Catalunya que ja estan a punt. Queda inaugurada la temporada de pastorets. No us ho perdeu!